socials i les lluites obreres. A l'1 de maig, els homes i les dones que apostem per la transformació radical de la societat sortim al carrer per combatre les condicions laborals, socials i de vida que ens imposa el capitalisme i el patriarcat, per fer sentir la nostra solidaritat internacionalista amb el conjunt de lluites socials i resistències del món. Els nostres governs estan compromesos amb el capitalisme. Així, la Generalitat de Catalunya ha presentat les bases d'una llei catalana d'educació que obre la porta a la privatització de l'ensenyament secundari. Tanmateix, autoritzen acomiadaments massius abstenint-se de la seva responsabilitat més elemental, com la Frappe Verd, SEAT i treballadors dels transports metropolitans de Barcelona. I segueixen permetent que milers d'éssers humans visquin en condicions d'il·legalitat amb la llei d'estrangeria. Elaboren un pacte nacional d'habitatge i uns xecs pel lloguer que només garanteixen els beneficis dels promotors i rendistes, mentre bancs i multinacionals augmenten any rere any els seus beneficis. Els salaris i les pensions continuen baixos i els serveis públics en greus dificultats per la manca d'inversió. I ara el govern central anuncia una nova reforma laboral pactada entre la patronal i els dirigents dels sindicats majoritaris, que molt previsiblement agreujarà la situació de precarietat, especialment entre la joventut. Tristament, la Conselleria d'Interior d'un govern anomenat d'esquerres esdevé la punta de llança de la repressió i criminalització sistemàtica de tots i totes les que lluiten, com els treballadors d'empreses en conflicte, immigrants que s'han arribat a qualificar de terroristes sense proves, els estudiants que es mobilitzen contra la privatització de la universitat, com el cas de la URB, i sense oblidar els desallotjaments o la utilització de les ordenances cíviques per ofegar econòmicament les lluites. Però on hi ha repressió, hi ha resistència. I en els darrers mesos, un bon grapat de lluites obreres i socials han demostrat que val la pena lluitar. Per tot plegat, reivindiquem i donem suport a les diverses campanyes i mobilitzacions del Camp de Tarragona. En el món educatiu, contra la llei catalana d'educació, la mercantilització de la universitat pública i l'aplicació del Pla Bolonya. Estem a favor de l'ocupació d'espais especulatius per convertir-los en espais socials autogestionats. En defensa del medi ambient i l'entorn, com salvem la platja llarga, no el transvasament, salvem el Gallà, per la resistència antimilitarista a la presència de vaixells de guerra al port de Tarragona, pel dret al propi cos, avortament lliure i gratuït, pel dret a decidir, per la campanya Gent del Camp, aturem l'ofensiva del ciment, i per la campanya Fora un pou. Com sempre, el sistema voldrà carregar els costos de la crisi sobre l'esquena dels treballadors i treballadores. Potser ja n'hi ha prou. L'atur i les execucions d'hipoteques són les conseqüències que pagarem entre tots. Mentrestant, els poders públics, que no han fet absolutament res per aturar aquest despropòsit, es preparen per subvencionar els pobres constructors víctimes d'una bombolla que ells mateixos han creat i a facilitar que els bancs puguin exprimir fins l'última gota de sang dels oferts hipotecats. En solidaritat amb totes les lluites, sindicats, seccions sindicals, moviments socials, organitzacions polítiques anticapitalistes, organitzacions de l'esquerra independentista, col·lectius i persones solidàries amb els pobles que lluiten contra l'imperialisme, convoquem aquesta manifestació unitària l'1 de maig amb les següents reivindicacions. Pel repartiment del treball i la riquesa, pel dret a l'habitatge digne, nacionalització de la banca i empreses d'interès públic, per una pensió i un salari mínim de 1.200 euros, per la defensa dels serveis públics, per la llibertat i la igualtat de les persones, per la igualtat de drets, papers per tothom, en defensa del medi ambient i contra l'especulació, contra l'opressió nacional, contra la guerra, les ocupacions i els plans imperialistes. Visca el 1 de maig!